Són les 2:30, esteu en la ràdio d'Apunt i estes són les notícies del cap de setmana. Apunt, les notícies del cap de setmana. «630 casos i 11 brots més, pràcticament tots d'origen social. Són les xifres de la pandèmia d'avui. El Consell ha decidit prorrogar el tancament de l'oci nocturn i les limitacions horàries per a bars i restaurants. La mesura estava vigent des del passat dia 18 d'agost i acabava dimarts que ve, però el president Ximo Puig ja va dir que es podia prorrogar. I així ha sigut. Este migdia Puig ha anunciat que dilluns aprovarà la pròrroga en un decret que entrarà en vigor dimarts. Pel que fa als brots, atenció al detectat a Beniparrell, a l'Horta Sud, amb 18 positius d'origen laboral. I també és d'origen laboral el detectat a Ira Bunyol, amb 11 positius. Entre la població hi ha una certa inquietud i també temor perquè no saben ben bé de quines empreses estem parlant. Queden menys de 48 hores per a l'inici del curs escolar i este cap de setmana és moment de preparatius en les famílies. Llibres, llapiceres, motxilles... Però nosaltres avui volem posar el focus en els preparatius emocionals. D'ací a uns minuts anem a parlar amb el psicòleg Juanvi Blázquez. Anem a buscar consells i també tècniques per a intentar que esta tornada a escola siga tan normal, entre cometes, com siga possible. De la resta de l'actualitat, coets encara l'anunci de les negociacions per la fusió entre Bankia i CaixaBank. Avui hem buscat la veu dels consumidors i els avancem que en general preocupa per la reducció de l'oferta i també pels 24.000 milions d'euros de diners públics del rescat de Bankia i que, de moment, no es recuperaran. En els esports escoltarem Messi en l'entrevista on confirma que es queda en el Barça. Sabrem els duels que esperen avui als nostres equips de futbol i també repassarem l'activitat poliesportiva que avui té gran protagonisme. I pel que fa a l'oratge, tanquem portada, hem iniciat el cap de setmana amb oratge estable. Anem amb les previsions de la resta del cap de setmana. Joan Carles Fortea, molt bona vesprada. Bona vesprada. Pel que fa a la situació meteorològica, hem iniciat el cap de setmana amb un oratge molt estable i molt tranquil. De matí hem tingut alguns núvols baixos, algunes boires, que encara són presents i són núvols baixos cap al litoral d'Alacant, però en general predomina el dia pràcticament assolellat. Després d'unes mínimes que cap a l'interior han sigut inferiors als 15 graus, a hores d'ara les temperatures al migdia en general oscil·len entre els 27 i els 30-31 graus. La vesprada també serà molt tranquil·la i en general acabarem el dia amb oratge estable. Diumenge de matí encara estabilitat, cel pràcticament ras, amb temperatures semblants a les d'avui cap al centre i cap al sud, però de vesprada més moviment meteorològic, ja amb cúmuls que creixeran cap a l'interior de Castelló, on podran deixar al final de diumenge ruixats alguna tempesta. Cap a l'interior i cap al nord de Castelló, diumenge les temperatures baixaran, sobretot de vesprada, a l'espera d'un canvi d'oratge a l'inici de la setmana que ve, que ens portaria a un cel més núvol dilluns, amb pluges que avançarien des del nord cap al sud i amb una baixada de temperatures destacable, amb una situació marítima alterada, tot i que pareix que eixa bossa d'aire fred i xadana quedarà situada a la zona de les Illes Balears on les tempestes serien més fortes, però tot i això nosaltres sí que tindrem un inici de setmana més mogut i més inestable. De moment, cap de setmana d'estabilitat meteorològica amb un diumenge que en general continuarà sent també pràcticament assolellat. Gràcies, Joan Carles. És dissabte 5 de setembre. Salutacions de Jordi Cabezas en nom de la redacció d'Apunt Media. Adolfo Pascual està en la tècnica. Són les 2:34. Comencem. Com dèiem a l'inici de l'informatiu, el Consell prorrogarà durant 21 dies més el tancament de l'oci nocturn i les limitacions horàries per a bars i restaurants. També les restriccions de fumar sense distància de seguretat i ixe màxim de 10 persones en les reunions familiars que estan vigents des del dia 18 d'agost i que anaven a decaure dimarts que ve. El president Ximo Puig ha anunciat este migdia que dilluns aprovarà ixe nou decret que allargarà el termini de les limitacions per a poder controlar la pandèmia. Puig ha explicat que estem en una situació d'estabilització, però que s'ha de continuar controlant la situació. Estamos, por tanto, en una situación compleja que pide que se continúe teniendo en vigor estas medidas preventivas. Durante estos días, el próximo lunes, se publicará una orden en la que se ampliará
hasta 21 días más todas las medidas preventivas que ya se pusieron en su momento relacionadas con el control de horarios y el cierre de algunos establecimientos de ocio nocturno. I quines són aquestes limitacions? Anem a repassar-les. Imma Vijuescas, bona vesprada. Bona vesprada. Pues continuaran tancats tots els locals d'oci nocturn. Afecta discoteques, sales de ball, bars de copes i karaokes. També limitació d'horari per a establiments de restauració, terrasses i bars i restaurants amb el tancament com a màxim a la 1. A més, recordem que no poden rebre nous clients a partir de la mitjanit. Tampoc es podrà fumar a la via pública o a l'aire lliure si no es poden guardar els 2 metres de distància de seguretat. I en les reunions familiars o d'amics es continua recomanant un màxim de 10 persones per grup i que es limiten les trobades socials als grups de convivència estable. Amb esta segona pròrroga, les limitacions estaran vigents fins al dilluns 28 de setembre. I darrere d'esta nova decisió, les xifres. La Comunitat Valenciana suma 630 casos més de coronavirus en les últimes 24 hores. És una lleugera baixada respecte al fort repunt d'ahir, quan es va registrar la dada més alta des del 4 de juny. A més, a diferència d'ahir, quan es van notificar 8 morts per coronavirus, avui no se n'ha notificat cap. Pel que fa als brots, n'hi ha 11 de nous. El que més contagis té se situa a Beniparrell, a l'Horta Sud, amb 18 positius d'origen laboral. La resta de brots són d'origen social i n'hi ha un relacionat amb l'oci local. A banda de Beniparrell, els brots detectats estan a València amb 3, Sagunt amb 2, Benetússer, Borriol, Paterna, Catarroja, Beniparrell i Requena. Recordem que ahir es van notificar 38 brots, el més nombrós continua estant a Bunyol amb 11 positius en l'àmbit laboral. I fins allí se n'anem. A Bunyol, entre la població hi ha desconcert. La cimentera més important de la zona ha emès un comunicat per a desmentir que l'origen del brot estiga en l'empresa. Hay casos, pero como en todos los lados, supongo, rebrotes ni nada, nosotros hacemos lo de siempre, con precaución y todo, y vida lo más normal posible. Hay gente que está así una semana sin recibir las pruebas, pero eso, no puedo decir otra cosa. Era en CEMES, algún trabajador de CEMES de empresas auxiliares que vienen de montaje. Unes reaccions que ha replegat este migdia la nostra companya Verònica Marc. Bunyol tenia ahir la xifra de contagis més elevada del dia. Era un brot d'11 positius i tenia lloc en una empresa de la localitat de Bunyol. L'Ajuntament no té cap informació directa de la Conselleria. La mateixa alcaldessa ens deia que fins dilluns no tindrà més dades i que a hores d'ara encara no saben de quina empresa es tracta. El que sí sabem és que no es tracta de la cimentera Cemex, un rumor que va néixer ahir, però que avui el consistori i la pròpia empresa ha desmentit en xarxes socials. El que sí que denuncia el veïnat i també fonts municipals és el retard de les proves PCR que s'estan fent als contactes de les persones contagiades al municipi. Així a Bunyol hi ha 25 positius i en molts casos els resultats de les proves als contactes estan tardant fins i tot una setmana, la qual cosa retarda el seguiment de nous casos i impedeix saber la xifra exacta de positius. I sembla que finalment l'aplicació Radar Covid es posarà en marxa també a la Comunitat Valenciana. Puig ha explicat que la Generalitat firmarà un conveni la setmana que ve amb el Ministeri de Sanitat i es podrà posar en funcionament les pròximes setmanes. La decisió d'allargar les limitacions s'ha anunciat després de la reunió telemàtica entre el president Puig i la consellera de Sanitat Universal, Anna Barceló, 48 hores abans de l'inici del curs escolar marcat pel coronavirus. Sobre aquest inici del curs, el president Puig ha transmès un nou missatge de tranquil·litat a les famílies. El missatge és de seguretat en les nostres aules, de corresponsabilitat de totes les persones i d'agraïment profund a tota la comunitat educativa. Té que hi haver presencialitat, però té que hi haver-la en la màxima seguretat. Tinc una confiança plena en tots els treballadors i treballadores de l'educació valenciana i estic segur que les coses eixiran bé. I el Col·legi Rural Agrupat, el CRA Penya Golosa d'Atzeneta del Maestrat, no obrirà dilluns que ve. Un professor ha donat positiu en coronavirus i s'ha decidit mantindre el centre en quarantena perquè havia visitat les instal·lacions esta setmana passada durant els pròxims 15 dies. A Atzeneta del Maestrat està Teresa Violeta. Els 189 alumnes del CRA d'Atzeneta, el centre de col·legis rurals agrupats amb alumnat d'infantil de primària i ESO de 5 localitats de l'Alcalaten, no podran començar dilluns les classes. Esta escola i les que depenen d'este centre rural estan tancats en donar positiu un professor i a la Covid-19 i confinar
tota la plantilla, els 29 professors. Les famílies aplaudissin la decisió d'ajornar les classes fins que no hi hagi cap risc sanitari. Arcadi Juan és el president de l'AMPA. Jo, des del meu punt de vista i de la poqueta gent en la que he pogut parlar, perquè penseu que això és algo que va saltar ahir de nit, positivament ha passat alguna cosa, la millor forma és s'esperem i quan estigui tot correcte, entonces entrem en el col·le. De moment, amb el dispositiu sanitari que s'ha establit, els 189 alumnes que acudissin de Xodos, Benafigos, Les Useres, Vistabella i Atzeneta hauran de quedar-se a casa. Santiago Agustí, alcalde d'Atzeneta. S'aplica el protocol per precaució eixe. És a dir, ara els mestres, els contactes més estrets, que em sembla que són 12 contactes més estrets que ha hagut en el positiu, estan confinats, ells i les seues famílies a casa. La resta de professorat, fins als 29 que composen el claustre del CRA, també se faran segurament dilluns, si no hi ha canvis, els PCR, al 5è dia per obtindre la màxima fiabilitat, i ja serà Sanitat Pública la que en tot moment anirà marcant-nos les pautes. Dilluns es faran proves PCR a tot el professorat, però l'alumnat haurà d'esperar com a mínim 15 dies per a començar les classes. Gràcies, Teresa. Del nord al sud, l'Ajuntament d'Alacant ha reclamat a la Generalitat que expliqui la manera que té per a garantir la seguretat de l'alumnat en la tornada a classe després de detectar-se un positiu de Covid-19 en un institut d'Alacant. La regidora de Sanitat, Júlia Llopis, ha demanat proves PCR per a tot el professorat i també conèixer amb detall la inversió en la desinfecció diària dels centres educatius. El Consell debe escuchar a los médicos, enfermeros y profesores, para que sean los médicos y los enfermeros los que se encarguen de garantizar la salud de nuestros hijos y los profesores de su educación. De no hacerlo así, será una grave negligencia de la que los únicos responsables serán el presidente de la Generalitat, el señor Ximo Puig, el conseller de Educación, el señor Vicent Marsà, y la consellera de Sanidad, Ana Barceló. I amb la mirada posada en este nou curs escolar, l'Ajuntament de València ofereix als centres escolars nous projectes educatius que inclouran la gestió de les emocions i també dels sentiments sorgits arran de la pandèmia. Maite Ibáñez és la regidora d'Educació de l'Ajuntament de València. Hemos reunido a diferentes responsables de la dirección de los centros escolares de la ciudad, atendiendo también a las demandas que nos han realizado profesores de infantil, y también hemos diseñado programas específicos para poder trabajar con el alumnado las emociones y los sentimientos que se han despertado durante la pandemia, durante el confinamiento, para que realmente sirvan de herramienta de trabajo para el profesorado. I és que les famílies amb fills de segon cicle d'infantil i tota primària apuren les hores abans de l'inici del nou curs escolar. Probablement és el curs més complicat al qual s'han d'enfrontar. Les mesures de seguretat i els dubtes pels contagis de coronavirus fan que esta tornada a les aules estiga generant estrès i ansietat, sobretot entre els pares i les mares. Tenim comunicació amb el psicòleg Juanvi Blázquez, que és autor del conte infantil El planeta Cajón. Molt bona vesprada, senyor Blázquez. Bona vesprada, Jordi. Quins consells podem donar a una família amb fills en edat escolar que després de 6 mesos tornen físicament a l'escola? Doncs, en principi, no estar escoltant notícies contínuament davant d'ells, sobretot intentar aprofitar que és una reentrada com la resta d'anys, en el sentit de que hem d'apropar-se a l'escola, hem de jugar en parcs que estiguen al voltant, hem de recordar que és molt divertit estar amb els companys, que s'aprenen moltes coses, i si algú conec la disposició en la que va estar el seu xiquet o que va tindre damunt de la taula, doncs practicar-lo en casa, però d'una manera totalment natural. No sé si és preferible edulcorar d'alguna manera la realitat als més menuts o explicar la realitat del coronavirus. Doncs, en principi, explicar-la, d'acord? Adaptar-la, cal adaptar-la, evidentment, segons l'edat que estiguem parlant, però el missatge bàsic seria que hi ha un virus i que s'han de protegir, que qüestions com la neteja o respectar els espais són fonamentals. Hi ha alguns vídeos que són molt il·lustratius, que estan en les pàgines de les administracions, i no donar tampoc més enllà d'aquesta informació, tampoc seria necessari. També suposa que hi ha diferències, no?, entre l'alumnat d'infantil i el de primària a l'hora de plantejar aquest tema. Correcte, de fet, la mesura més clara és l'ús de la mascareta. En infantil no és obligatori, és a partir de 6 anys de primària, i aleshores allí haurem de tindre una explicació més ampla, però el missatge bàsic és el mateix. El que hem de tenir en compte és traslladar a les famílies que tant el professorat
com la resta de comunitat educativa, busquen que això se normalitzi el més possible, aquestes mesures, i que els xiquets i xiquetes se centren en el que han de centrar-se, que és en disfrutar d'anar a l'escola. Cada inici del curs comporta cert estrès i ansietat. Ara el coronavirus ho ha maximitzat tot. Com podem evitar transmetre als més menuts esta possible por, esta ansietat que puguem tindre els pares? Doncs primer autoavaluar-nos com a adults, que moltes voltes mirem a ells i hem d'avaluar-nos de si nosaltres mateixos no estem tranquils. Mirar i intentar buscar espais de tranquil·litat per a nosaltres mateixos i a partir d'ahir tindre una reeducació de canviar, no? I de no estar constantment estressant-nos i estar fent activitats que siguin estressants. I compartir activitats en família aquests dies, aquest dia i mig que queda, depenent de quan entren, en xous, eixides junts, inclús anar a entorns naturals que siguin de desconnexió i de compensació d'aquesta ansietat, o d'aquesta possible ansietat. I una cosa més per acabar, de cara al futur immediat, què podem fer en cas de possibles sentiments de culpabilitat, en cas de positius, per part dels xiquets? Clar, aquí és molt important la primera reacció. El professorat ha estat treballant intensament i és intentar no victimitzar a la persona, intentar que d'alguna manera estar a prop, donar suport, i jo estic convençut perquè conec a molts docents que serà la tasca que faran perquè tenen moltes ganes de veure el seu alumnat de manera presencial i donar tot el suport que puguen donar. Estic convençut. Juanvi Blázquez, psicòleg i autor del conte infantil El planeta Cajón, moltes gràcies per atendre la nostra telefonada i donar tots estos consells. Gràcies a vosaltres, Jordi. Proximitat, rigor, pluralitat. A punt. Les notícies del cap de setmana. Les 2:47, anem a deixar ja la pandèmia de banda, anem a fixar ara la mirada en la fusió de CaixaBank i Bankia, una fusió beneïda pels sectors econòmics, però que preocupa i molt les associacions de consumidors. Apunten que els clients tindran menys oferta, per exemple, a l'hora de demanar un crèdit o també una hipoteca, o també a l'hora de pagar comissions. I també els preocupa que no es puguen recuperar la totalitat dels 24.000 milions d'euros de diners públics amb què es va rescatar, recordem-ho, Bankia. És una informació de Xavi Carrau. Les associacions de consumidors no han rebut bé la notícia de la fusió de CaixaBank i Bankia. Apunten que suposarà que les dues entitats deixen de competir entre elles i que, per tant, els clients tindran menys opcions a l'hora de triar, per exemple, una hipoteca. A més, afirmen que podria haver un encariment de les comissions i un pitjor servei a causa del tancament d'oficines, sobretot a les zones rurals. Escoltem Fernando Moner, d'Abacu, i Vicent Inglada, de la Unió de Consumidors. No tener dos entidades financieras, sino tener una. Y eso al final es una pérdida clara de competencia y, por lo tanto, de competitividad por parte de los ciudadanos. Anem a estar molt pendents, sobretot, és el tema dels productes financers i de la qualitat dels productes financers que oferiran als clients. Els preocupa també que no es recuperen els 24.000 milions de diners públics amb què l'Estat va rescatar Bankia fa 8 anys. Fins ara només se n'han recuperat 3.000. ¿Dónde ha ido todo ese dinero? Realmente hemos rentabilizado un dinero público que hemos pagado entre todos y obviamente esa contestación lo más seguro es que sea que no. Això és una qüestió que nosaltres anem a estar molt pendents perquè és a dir que n'hi ha que recuperar aquests diners del rescat. Recordem que la fusió de CaixaBank i de Bankia crearà el major banc d'Espanya. La suma de les dues entitats suposarà 630.000 milions d'euros en actius, 50.000 empleats i vora 7.000 sucursals. A la Comunitat Valenciana, Bankia té vora 2.500 treballadors i 377 oficines. CaixaBank té una plantilla de més de 1.800 persones i 346 oficines. En total, 4.300 empleats. El seu futur i el de les 723 oficines també és, ara per ara, una incògnita. Gràcies, Xavier. I ara les reaccions de l'oposició a la remodelació de l'anomenat segon escaló del Consell aprovada ahir mateix. A partir d'ara, recordem-ho, l'exsecretari general del PSPB, Jorge Alarte, serà el nou director general de Relacions amb les Comunitats Autònomes i Representació Institucional. A més, la vicealcaldessa de Mislata, Maria Luisa Martínez, serà la nova directora general de Ports. I també destaca el nomenament de l'ex-eurodiputat de Compromís, Jordi Sebastià, com a nou director general de Relacions
externes de l'IBACE. Doncs bé, este matí el Partit Popular ha dit que el president Puig ha perdut una oportunitat per a aprimar l'administració valenciana i considera que es tracta d'una jugada del PSPB pensant en el pròxim Congrés de la Formació. Anem a escoltar Eva Ortiz, la secretària general del PP a la Comunitat Valenciana. Da mucha tristeza ver cómo Chimo Puig aumenta el amiguismo y los enchufados al mismo tiempo que crecen las listas del paro y que aumentan los contagiados y las personas que mueren por COVID. Y es una pena ver cómo no tiene sensibilidad para exigirle a valencianos, alicantinos y castellonenses, mientras que él no es responsable y hace de enchufe el modus operandi de este gobierno. I en clau política nacional, totes les mirades estan posades avui al País Basc i a Galícia. Allà, Verónica Budiel, Madrid, prenen possessió del seu càrrec Alberto Núñez Feijóo i Íñigo Urkullu, respectivament. Sí, Alberto Núñez Feijóo ho ha fet cap a les 12 del migdia, acompanyat per l'expresident del govern espanyol, Mariano Rajoy. I atenció també pel president del Partit Popular, Pablo Casado, que s'apropa a Feijóo després d'un període de discrepàncies entorn la deriva política del partit. Feijóo, que revalida mandat per quarta vegada consecutiva, ha posat en relleu la importància de la política en època de coronavirus. Os tempos difíciles piden que esa proximidade democrática sexa máis estreita, máis auténtica e máis intensa. O pobo galego así o entendeu nun proceso electoral celebrado cunha explicable inquedanza polos efectos da COVID e as súas secuelas sociais e económicas. Després d'estes paraules, el líder del Partit Popular, Pablo Casado, ha dit que el president de la Xunta és un referent polític. Alberto Núñez Feijóo es una referencia en la política española autonómica, de buena gestión, de cercanía y de estar cerca de los problemas de la gente. Per la seva banda, des del País Basc, el líder del PNB, Íñigo Urkullu, també ha pres possessió com a lehendakari. Ho ha fet davall el roure de Guernica i acompanyat pel ministre de l'Interior, Fernando Grande Marlaska, o el socialista Patxi López. Gràcies, Verónica Budiel. I ara eixim al món. El món en A punt. Les notícies del cap de setmana. I comencem parlant del coronavirus. Els casos al món superen ja els 26 milions a l'Índia. Els contagis s'estenen amb celeritat, amb més de 4 milions de positius, i es converteix en el tercer país més afectat del món, per darrere dels Estats Units i del Brasil. En relació amb les vacunes, tot i els dubtes que va generar des del principi la vacuna russa, avui hem sabut que la prestigiosa revista científica The Lancet la assenyala ara com una vacuna segura. Imma. Els assajos en humans de la fase 2 de la vacuna russa Sputnik V revelen que no té efectes secundaris greus. Els resultats preliminars publicats per la revista científica The Lancet demostren que no s'han detectat efectes adversos en els pacients i que, a més, han desenvolupat anticossos. Les primeres proves en persones han durat 42 dies i han participat 72 subjectes de 16 a 60 anys. Tratativas estão sendo bem desenvolvidas. Es tracta d'un avanç important, assegura Jorge Collado, titular de l'Institut Tecnològic Brasiler, on es desenvolupa la vacuna. El govern rus, que finança l'Sputnik V, pretén produir 5 milions de dosis mensuals entre la tardor i l'inici del 2021. Des de l'Organització Mundial de la Salut s'adverteix que només avalaran una vacuna contra la Covid-19 segura i eficaç. No vaccine is going to be mass deployed. Cap vacuna es desenvoluparà massivament si no s'acompleixen els estàndards d'eficàcia i seguretat. La lluita contra la pandèmia és una prioritat. Els casos de coronavirus al món superen els 26 milions i les xifres continuen imparables i no es detecten senyals de contenció. Els Estats Units passa la barrera dels 6 milions i l'Índia quasi iguala el Brasil. Supera els 4 milions de positius en sumar més de 86.000 noves infeccions les últimes 24 hores. I ara un apunt sobre el cas Navalny. El president nord-americà, el president Donald Trump, assegura que no té cap prova que l'opositor rus hagi sigut enverinat. Escolten. We haven't had any proof yet, but I will take a look. Ho ha dit clarament.
Donald Trump assegura que si este fet es confirma s'enfadarà molt, però no arriba a amenaçar Moscou amb cap conseqüència pel fet. Mentrestant, l'OTAN exigeix a Rússia cooperar en una investigació internacional sobre l'intent d'assassinat d'Alexei Navalny. Segons les proves toxicològiques realitzades a Alemanya, Navalny ha sigut enverinat amb la substància militar Novikov. Imma Vijuescas, gràcies, bona vesprada. Bona vesprada. I ara els esports. Els esports en A punt. Les notícies del cap de setmana. Repassem l'actualitat esportiva amb una altra Imma, en este cas Imma Gisbert. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Jordi. El nom propi del dia en l'esport i més en concret en el futbol és el de Leo Messi. Ahir l'astre argentí confirmava que es quedava en el Barça. És així? Efectivament, Leo Messi va concedir una entrevista en exclusiva al canal Gol.2 on es va despullar metafòricament. L'argentí va voler eixir a la palestra per explicar com s'ha sentit en estos 10 dies que han passat des que va anunciar al club a través d'un burofax la seva intenció d'abandonar les files del conjunt blaugrana i la decisió final de quedar-s'hi. El davanter carregava contra el president Josep Maria Bertomeu, a qui acusa d'haver-lo enganyat en no respectar el que li havia promès i que ara només li havia deixat dos opcions, pagar la clàusula o anar a Juí. El presidente siempre dijo que yo a final de temporada podía decidir si me podía ir o me podía quedar y al final lo terminó cumpliendo con su palabra. Él me dijo que la única manera de salir era pagar la cláusula, que eso es imposible obviamente, y si no, ir a juicio. Y ir a juicio es una locura, yo nunca iría a juicio contra el club al cual amo, al cual me dio todo, el cual me ayudó desde que llegué. El jugador atacava més a la junta directiva per la política actual. Hace tiempo que no hay proyecto, no hay nada, se van haciendo malabar y van tapando agujeros a medida que van pasando las cosas. Este matí s'esperava amb expectació la presència de l'argentí en l'entrenament, però no hi ha acudit. La plantilla s'ha entrenat a les ordres de Koeman, però en la sessió no estava Leo. Ha sigut per un motiu justificat. L'astre ha passat les preceptives analítiques i per això no se l'ha vist encara amb els seus companys. En fi, és el fulletó del final de l'estiu, el de Leo Messi. Pel que fa a l'actualitat dels nostres equips de futbol, continua l'activitat per al València, el Llevant i el Villarreal. Esta vesprada i en directe per la televisió d'Apunt es disputa el partit que enfronta el Villarreal i el Llevant. Paco López i Unai Emery tenen una nova oportunitat per ajustar la maquinària de cara al començament de la Lliga. El duel tindrà absències destacades. Per part del Villarreal, a més, s'ha confirmat que Alberto Moreno podria estar 6 mesos de baixa, depenent del grau d'afectació del lligament encreuat anterior del genoll esquerre. D'altra banda, el Villarreal ha fitxat Jerónimo Rulli per a reforçar la porteria grogueta. L'argentí de 28 anys arriba al submarí procedent de la Reial Societat, encara que l'any passat jugà cedit al Montpellier de la Lliga Francesa, on va disputar 27 partits. Firma per 4 temporades. I el València també juga esta vesprada un amistós. Sí, Jordi, serà a l'estadi Antoni Puigades de Paterna contra un conjunt que acaba de pujar a segona divisió, el Cartagena. El conjunt de Javi Gracia té absències importants. Silesen va jugar ahir amb Holanda, avui li toca a Guedes i Bas amb Portugal i Dinamarca, i demà és el torn de Gallà amb Espanya. A les absències s'han d'afegir a més les lesions de Correia i Lato. I la selecció espanyola per la seva banda s'enfrontarà demà a Ucraïna en la Lliga de Nacions. El combinat de Luis Enrique juga demà a les 9:15 de la nit el segon partit d'esta competició. La Roja va empatar contra Alemanya el primer duel gràcies a un gol de Gallà en l'últim sospir del partit, que salva un punt per als de Luis Enrique. El tècnic ha parlat avui en roda de premsa i ha fet menció als joves. Esto es un proceso largo para los jóvenes en los que tienen que seguir mejorando, pero a nivel futbolístico estoy encantado. Lo que viene detrás, lo que se ha trabajado en la sub-21, en la sub-19, en la sub-17, me gusta mucho. I anem a canviar d'esport perquè les xiques del club handbol Elx disputen una de les semifinals de la Copa de la Reina. L'equip il·licità vol continuar mostrant el seu esperit guanyador també contra l'Aula Valladolid, després d'haver-se desfet de l'actual campió de Copa i Lliga, el potent Vera Basc. A partir de les 9:15 de la nit, la pista del poliesportiu de l'Aurín de la Torre, a Màlaga, rebrà l'equip dirigit per Joaquín Rocamora, que ahir va rebre el guardó al millor entrenador de la Lliga passada. I este matí, les carreteres de València han pogut viure una prova ciclista molt especial.
La marxa a Ciutat València de ciclisme ha servit d'exemple en vista a futures competicions. Estava previst que es disputaren 3 recorreguts diferents, però l'organització finalment ha decidit deixar la competició en un únic traçat per tal de complir amb les mesures de seguretat per la Covid-19. Han pujat els ports de l'Oronet, de tercera categoria, i l'Alt de Segart, de primera. Els corredors han pres l'eixida en la Marina i després de completar els 105 quilòmetres han acabat en el mateix escenari. El guanyador del Tour de França de 2006, Òscar Pereiro, ha valorat molt positivament la celebració de la prova. Es el ejemplo de que se pueden hacer cosas, que hay que tomar muchas medidas, hay que invertir mucho dinero y mucho tiempo en todas las medidas de seguridad posibles, pero es que al final hay que vivir. Solo hay que ver que, entre comillas, la poca gente que han permitido que saliera en el día de hoy está súper agradecida. I anem a acabar parlant de bàsquet. Continua la ratxa victoriosa d'un València Bàsquet intractable. Efectivament, el València Bàsquet va sumar a nit el tercer triomf de la pretemporada en imposar-se a l'UCAM Múrcia per 59-84. A l'inici, els anfitrions van sorprendre els de Ponsarnau, però gràcies a l'encert de Sant Emeterio i d'Ublevich, prompte l'equip taronja va posar distàncies en el marcador. L'Aler serbi va acabar amb 18 punts i amb 5 de 5 triples. Juntament amb el seu compatriota Kalinic van ser els més destacats de l'enfrontament. I això és tot, Jordi. Gràcies, Imma Gisbert. Hem escoltat ja els senyals horaris de les 3 en punt de la vesprada, però, clar, el bàsquet, el València Bàsquet, no podíem deixar-lo de banda. Ara és temps de resumir l'actualitat més destacada d'este dissabte 5 de setembre. Un dia en què hem conegut que el Consell prorrogarà 21 dies més el tancament de l'oci nocturn i les limitacions horàries per a bars i restaurants. Ho ha anunciat este migdia el president Ximo Puig després de la reunió telemàtica que ha mantingut amb la consellera Ana Barceló. Estamos, por tanto, en una situación compleja que pide que se continúe teniendo en vigor estas medidas preventivas durante estos días. El próximo lunes se publicará una orden en la que se ampliará hasta 21 días más todas las medidas preventivas que ya se pusieron en su momento relacionadas con el control de horarios y el cierre de algunos establecimientos de ocio nocturno. Recordem que continuarà, per tant, les restriccions de fumar sense distància de seguretat i aquest màxim de 10 persones en les reunions familiars. Estaven vigent des del passat 18 d'agost i que acabaven dimarts d'esta setmana que ve. El govern valencià manté les restriccions pel continu de goteig de casos i de brots. Avui, 630 casos més. És una lleugera baixada respecte del fort repunt d'ahir, quan es va registrar la dada més alta des del 4 de juny. Pel que fa als brots, n'hi ha 11 de nous. El que més contagis té se situa a Beniparrell, a l'Horta Sud, amb 18 positius d'origen laboral. D'origen laboral també és un altre brot notificat ahir i ben nombrós, amb 11 positius a Bunyol. I tot quan queden menys de 48 hores per a l'inici del curs escolar. L'alumnat que no podrà tornar a les classes és el del Col·legi Rural Agrupat Penyagolosa d'Atzeneta del Maestrat. Un professor ha donat positiu en coronavirus esta setmana mentre visitava les instal·lacions i s'ha decidit mantindre el centre tancat en quarantena durant els pròxims 15 dies. Arcadi Juan és el president de l'AMPA. Jo, des del meu punt de vista i de la poqueta gent en la que he pogut parlar, perquè penseu que això és algo que va saltar ahir de nit, positivament ha passat alguna cosa, la millor forma és s'esperem i quan estigui tot correcte, entonces entrem en el col·le. Pandèmia a banda, avui han continuat les reaccions a la més que probable fusió entre Bankia i CaixaBank, una fusió que preocupa les associacions de consumidors. Escolten Fernando Moner, d'Abacu, i Vicent Inglada, de la Unió de Consumidors. No tener dos entidades financieras, sino tener una. Y eso al final es una pérdida clara de competencia y, por lo tanto, de competitividad por parte de los ciudadanos. Anem a estar molt pendents, sobretot, és el tema dels productes financers i de la qualitat dels productes financers que oferiran als clients. I en clau política, reaccions este matí també a la remodelació de l'anomenat segon escaló del Consell, aprovada ahir per al Partit Popular. El president Ximo Puig ha perdut una oportunitat per aprimar l'administració valenciana i asseguren que es tracta d'una jugada del PSPB pensant en el pròxim Congrés de la Formació. Eva Ortiz és la secretària general del PP valencià. Da mucha tristeza ver cómo Ximo Puig aumenta el amiguismo y los enchufados al mismo tiempo que crecen las listas del paro y que aumentan los contagiados y las personas que mueren por COVID. Y es una pena ver cómo no tiene sensibilidad para exigirle a valencianos, alicantinos y castellonenses, mientras que él
no es responsable y hace de enchufe el modus operandi de este gobierno. I acabem este resum informatiu amb cultura. Per segon any consecutiu, una valenciana ha guanyat el Premi Tusquets de novel·la. Dicen los síntomas. Ha sigut l'obra premiada per l'editorial, una història sobre la malaltia i les contradiccions. L'autora és una jove valenciana, li diuen Bàrbara Blasco, i va passar a nit per les notícies de la nit. Ens va contar que en l'obra la protagonista tracta de conèixer les persones a través d'aixos signes que els cossos ens envien. Yo creo que se puede entender el mundo a través de muchísimas cosas, ¿no? De los acontecimientos históricos, de muchas maneras, ¿no? Y mi personaje, pues, ha decidido entenderlo a través de las enfermedades, ¿no? Quiere decir que interpreta de alguna manera los síntomas o las enfermedades de la gente que la rodea, trata de darles un significado mayor, ¿no? Del que parecen tener, o por lo menos que no sean simples cosas arbitrarias, ¿no? Que suceden. Amb la veu de Bàrbara Blasco posem el punt i final a les notícies del cap de setmana d'este dissabte. La informació torna a cada hora en punt en esta sintonia i la tenen sempre actualitzada, ja ho saben, en el web apuntmedia.es. Arnau, però gràcies a l'encert de Sant Emeterio i d'Ublevich, prompte l'equip taronja va posar distàncies en el marcador. L'Alert serbi va acabar amb 18 punts i amb 5 de 5 triples. Juntament amb el seu compatriota Kalinic van ser els més destacats de l'enfrontament. I això és tot, Jordi. Gràcies, Imma Gisbert. Hem escoltat ja els senyals horaris de les 3 en punt de la vesprada, però, clar, el bàsquet, el València Bàsquet, no podíem deixar-lo de banda. Ara és temps de resumir l'actualitat més destacada d'este dissabte 5 de setembre. Un dia en què hem conegut que el Consell prorrogarà 21 dies més el tancament de l'oci nocturn i les limitacions horàries per a bars i restaurants. Ho ha anunciat este migdia el president Ximo Puig després de la reunió telemàtica que ha mantingut amb la consellera Ana Barceló. Estamos, por tanto, en una situación compleja que pide que se continúe teniendo en vigor estas medidas preventivas. Durante estos días, el próximo lunes, se publicará una orden en la que se ampliará hasta 21 días más todas las medidas preventivas que ya se pusieron en su momento relacionadas con el control de horarios y el cierre de algunos establecimientos de ocio nocturno. Recordem que continuarà, per tant, les restriccions de fumar sense distància de seguretat i aquest màxim de 10 persones en les reunions familiars. Estaven vigent des del passat 18 d'agost i que acabaven dimarts d'esta setmana que ve. El govern valencià manté les restriccions pel continu de goteig de casos i de brots. Avui, 630 casos més. És una lleugera baixada respecte del fort repunt d'ahir, quan es va registrar la dada més alta des del 4 de juny. Pel que fa als brots, n'hi ha 11 de nous. El que més contagis té se situa a Beniparrell, a l'Horta Sud, amb 18 positius d'origen laboral. D'origen laboral també és un altre brot notificat ahir i ben nombrós, amb 11 positius a Bunyol. I tot quan queden menys de 48 hores per a l'inici del curs escolar. L'alumnat que no podrà tornar a les classes és el del Col·legi Rural Agrupat Penyagolosa d'Atzeneta del Maestrat. Un professor ha donat positiu en coronavirus esta setmana mentre visitava les instal·lacions i s'ha decidit mantindre el centre tancat en quarantena durant els pròxims 15 dies. Arcadi Juan és el president de l'AMPA. Jo, des del meu punt de vista i de la poqueta gent en la que he pogut parlar, perquè penseu que això és algo que va saltar ahir de nit, positivament ha passat alguna cosa, la millor forma és s'esperem i quan estigui tot correcte, entonces entrem en el col·le. Pandèmia a banda, avui han continuat les reaccions a la més que probable fusió entre Bankia i CaixaBank, una fusió que preocupa les associacions de consumidors. Escolten Fernando Moner, d'Abacu, i Vicent Inglada, de la Unió de Consumidors. No tener dos entidades financieras, sino tener una. Y eso al final es una pérdida clara de competencia y, por lo tanto, de competitividad por parte de los ciudadanos. Anem a estar molt pendents, sobretot, és el tema dels productes financers i de la qualitat dels productes financers que oferiran als clients. I en clau política, reaccions este matí també a la remodelació de l'anomenat segon escaló del Consell, aprovada ahir per al Partit Popular. El president Ximo Puig ha perdut una oportunitat per aprimar l'administració valenciana i
asseguren que es tracta d'una jugada del PSPB pensant en el pròxim Congrés de la Formació. Eva Ortiz és la secretària general del PP valencià. Da mucha tristeza ver cómo Chimo Puig aumenta el amiguismo y los enchufados al mismo tiempo que crecen las listas del paro y que aumentan los contagiados y las personas que mueren por COVID. Y es una pena ver cómo no tiene sensibilidad para exigirle a valencianos, alicantinos y castellonenses, mientras que él no es responsable y hace de enchufe el modus operandi de este gobierno. I acabem este resum informatiu amb cultura. Per segon any consecutiu, una valenciana ha guanyat el Premi Tusquets de novel·la. Dicen los síntomas. Ha sigut l'obra premiada per l'editorial, una història sobre la malaltia i les contradiccions. L'autora és una jove valenciana, li diuen Bàrbara Blasco, i va passar a nit per les notícies de la nit. Ens va contar que en l'obra la protagonista tracta de conèixer les persones a través d'aixos signes que els cossos ens envien. Yo creo que se puede entender el mundo a través de muchísimas cosas, ¿no? De los acontecimientos históricos, de muchas maneras, ¿no? Y mi personaje, pues, ha decidido entenderlo a través de las enfermedades, ¿no? Quiere decir que interpreta de alguna manera los síntomas o las enfermedades de la gente que la rodea, trata de darles un significado mayor, ¿no? Del que parecen tener, o por lo menos que no sean simples cosas arbitràries, no?, que suceden. Amb la veu de Bàrbara Blasco posem el punt i final a les notícies del cap de setmana d'este dissabte. La informació torna a cada hora en punt en esta sintonia i la tenen sempre actualitzada, ja ho saben, en el web a puntmedia.es.